Ets egoista, a tu el sistema t'ha funcionat i vols que et funcioni fins l'últim dia. No t'importa gens si als altres no els hi funciona, els exprimeix o els hi arruïna la vida. Ets de la vella escola, estimes Catalunya però molt més la teva butxaca. Et molesta que la gent canviï i no sigui a favor teu i ara no saps com definir-te. Ets un traïdor, t'empares en el passat per justificar qui ets avui, quan ets justament el contrari del que creus defensar. Et traeixes a tu mateix i no te n'adones. Ets el mateix, ets una versió amb una mica més de caspa que els de vermell. Ets en José Luis Torrente, proclames als quatre vents la teva valentia i pebrots, però ja portes temps, no has canviat res i només fas angúnia. Ets fals i perillós, venies a canviar el món i l'únic que has aconseguit és dividir-lo més. En realitat l'únic que vols és dictar les coses des del teu punt de vista. Ets el resultat d'anys de consum ininterromput d'estupefaents. Vius en una realitat paral·lela inventada perquè t'encanta ser diferent i cridar l'atenció. Ets algú que està enfadat, has patit de primera mà les conseqüències d'una societat decadent i no entens com la gent no entén que si no es canvia anirà a pitjor. Ets un cunyat, et fa molta il·lusió dir la frase de disfrutin lo votat, quan en realitat passi el que passi també ho acabes disfrutant